Els Catarres sorgeix a Aigua Freda perquè ens van proposar fer un concert per una fira que feien d'artesans per amenitzar-la, no? I vam, ja teníem la idea, jo i en Joan, de muntar un grupet i bueno, va ser com l'excusa, la flama que van iniciar-ho tot i llavors ja està. Va començar concerts, vam gravar una maqueta, després el disc. És que ha passat molt ràpid i no tinc com explicar. Ho ha estat així, una cosa enganxada a l'altra. Els Catarres competeixen enguany en el concurs de maquetes del Sona Nou. Són un dels grups presentats al concurs amb més seguidors al Facebook i gràcies al videoclip de la cançó Jennifer s'han escampat per les xarxes socials. Gairebé tothom ja coneix la història que barreja l'amor de la ceba amb la protagonista, la Jennifer. Sí, sorprèn molt perquè és com algo que en un mes i mig hi han hagut moltes visites i bueno, no ens ho esperàvem gens i és com algo que a poc suposo que ho anirem assimilant i bueno, de moment això, disfrutar-ho perquè és lo guai, no?, que la gent vingui als concerts i que canti les cançons i que estigui allà ballant i bueno, de moment disfrutem això que és molt guai. Només passar a les semifinals ja és molt difícil perquè hi ha 200 grups apuntats, a més de 200, per primer cop, o sigui, és el cop que n'hi ha més. Jo vaig estar fent el friki escoltant-los, no tots, però n'hi ha de molt bons, no? I no fa falta ser gaire bo per ser més bo que nosaltres, tocar, perquè nosaltres fem tres acords i vinga. Tot i que el públic de Cardedeu esperava el gran tema que els ha fet coneguts, van respondre molt bé a totes les cançons. Nens que no resistien al ritme, les primeres fanàtiques del grup i gent que ja sabia les lletres de la resta de cançons. Tothom va quedar molt satisfet de l'actuació. Fantàstica la gent de Cardedeu. Què he de dir? Són genials. Sí, tots cantant. Han pujat unes nenes a cantar aquí dalt amb nosaltres. No podem demanar més. Fantàstic. Cardedeu va quedar encantat de tot el repertori que van oferir l'Enric, en Jan i la Roser. Un llistat de cançons que barreja temes propis i versions. Bueno, hi ha dues versions. Una és una cançó tradicional eivissenca, sí, no? Sí. Correcte. Sí. I l'altre, creiem que és l'Edith Piaf, no? O què? No ho saps. És que jo em pensava que era l'Edith Piaf, però ja no estic tan segur, que ho sigui. I després de tot el ventall de temes va arribar la cançó més esperada. El públic no es va poder aguantar i molta gent no només seguia el ritme amb les mans, sinó que cantava amb els Catarres la tornada de la cançó. Al moment àlgid del repertori, els Catarres van continuar amb un grapat més de cançons. Quan el concert ja arribava al final, els assistents van tornar a demanar la cançó preferida dels seguidors. Aquesta segona vegada, i per cloure el concert, va ser més especial. La Duna va fer de Jennifer vestida seguint l'estètica dels Catarres, samarreta blanca i tirants negres. I per fer encara més caliu a l'escenari, els tres músics van donar l'oportunitat a cantar amb ells la cançó a tot aquell espectador que ho volgués. Quatre noies es van engrescar a fer companyia als Catarres i aquesta va ser la gran cançó per tancar un gran concert. Oh, l'avi l'havia vist només una vegada, prop de Sant Hilari, i deia que s'havia quedat esfereït, de tan gros com era. Cardedeu va anar creixent, i el senglar i els altres animals van anar cedint terreny, amagant-se i buscant refugi en els llocs més inhòspits dels boscos. I la seva activitat es va fer cada vegada més ocasional i nocturna, fins al punt que durant molt de temps ningú no el va tornar a veure. La vida del senglar era cada vegada més difícil. Pensava què no donaria per tornar enrere i viure tal i com vivia abans.
No acabava de pensar això, que de sobte, sorgit del no-res, se li aparegué Llucifer. L'espectacle de la llegenda del Verro va començar a la plaça de Sant Corneli de la mà dels Diables de Cardedeu, que la van escenificar amb l'habitual espectacularitat. El Verro és un porc senglar d'unes dimensions considerables que habitava per la zona del Montseny. Va passar, però, que amb el pas del temps, el seu hàbitat natural es va veure alterat per la presència cada cop més gran d'humans, que amb els seus paranys i les seves construccions van fer la vida impossible a l'animal. Això el va abocar a un pacte amb Llucifer, que sempre amatent, li va fer una proposta. Recuperaria el seu hàbitat i es venjaria dels humans, tot sembrant el caos, a canvi de la seva ànima. Al final, però, els caçadors de Cardedeu, farts del mal que els causava la bèstia, van posar-li setge. S'inicia, doncs, una persecució pel terme, que al final el Verro no se'n podrà sortir i serà batut pels caçadors. És aleshores que els dimonis tornen per endur-se l'ànima de la bèstia cap a l'infern, on viu des d'aleshores al costat d'en Llucifer. Així, i per acabar, els cardedeuencs són animats a ballar per concloure la festa en senyal d'alegria. Durant més de 12 hores, el porc del sopar va anar fent-se a poc a poc a les brases de Sant Corneli. El fum i la calor del foc va ser present durant tota la diada, però va valer la pena. La gentada va començar a omplir els seus plats de patates al forn i les porcions de porc amb allioli. A les taules, a més, els esperava l'amanida verda. Els tiquets de 10 euros també proporcionaven el pa, la beguda i el cafè. El carrer Doctor Klein va quedar ple de taules amb tots els comensals que omplien l'estómac abans de gaudir de la llegenda. I amb l'àpat es va fer fosc i va començar la història del Verro, protagonitzada pels Diables de Cardedeu. Enllestir de la llegenda va ser el torn del concert de nit amb el grup Batzuca. Després de la seva primera cançó, tothom esperava poder començar a ballar. La primera dansa la va encetar l'Eva, amb molta empenta. Sense cap mena de vergonya, va començar a saltar per tota la rotllana, es va aturar, va convidar la seva parella desconeguda a ballar i, mica en mica, tot el cercle s'hi va anar sumant. Després d'unes quantes repeticions de la melodia, tothom ja estava enganxat a la música i als seus passos. I després d'aquesta cançó per trencar el gel, la nit va deixar lloc als pasdobles, als xotis, a les jotes o a les sardanes. Tots aquests estils musicals van sonar gràcies a un bateria, un contrabaix, un acordió i un violí, la composició dels Batzuca. El seu repertori també deixava lloc a les improvisacions coreogràfiques pròpies de cadascú.